En espera de la placa definitiva s'ha col·locat un vinil amb el nou nom de la plaça de la República sobre l'antic de Llucmajor. La celebració d'aquest canvi ha començat amb l'arribada d'una cercavila republicana fins al bell mig de la plaça. Després s'ha desplegat aquesta bandera amb els colors republicans i els de la Senyera. S'hi ha sumat una estelada que ha col·locat com a ofrena floral Esquerra Republicana. També hi han assistit regidors i representants polítics d'altres partits d'esquerres i nombrosos ciutadans anònims. Porto venint, jo particularment, amb els meus companys i la família, durant molts anys a reclamar la República amb aquesta plaça i a reclamar el nom de la plaça. Jo estic d'acord. Vengo hoy porque lo primero por los mayores que tanto han sufrido y tanto han defendido la República. Els meus avis van patir les conseqüències de la repressió durant la Guerra Civil i eren persones que tenien uns valors que a mi m'agraden molt. Durant l'acte s'han descobert dues plaques que recuperen la història d'aquesta plaça de la ciutat i la memòria del republicanisme. Un ha estat l'espai on s'ha fet l'ofrena floral. Després ha arribat la part més institucional de l'acte, amb els parlaments. La regidora del districte ha recordat que el canvi de nom dona resposta a una reivindicació veïnal. Esperàvem poder dir ben alt que tenim república, perquè la tenim. Tenim aquesta plaça que fa un homenatge precisament a aquesta estàtua, la de la República. I per tant, que corregim un deute imperdonable de la ciutat amb els valors republicans, aquells que ens han inspirat tant de temps i que ens segueixen inspirant. Durant 4 dies, Barcelona ha acollit una sèrie d'actes per commemorar el 85è aniversari de la República. Unes celebracions que han finalitzat avui en aquest escenari simbòlic, la ja rebatejada com a plaça de la República. Us ho ha explicat Sílvia Gutiérrez. A Barcelona acaben avui els 4 dies que han dedicat a la celebració dels 85 anys de la Segona República Espanyola. Ho han fet amb una cercavila i una festa ciutadana al districte de Nou Barris, on la plaça de Llucmajor canviarà el seu nom pel de Plaça de la República. La regidora del districte i tinent d'alcalde de l'Ajuntament, Janet Sanz, ha dit que la ciutat corregeix un deute amb els valors republicans i dona resposta, amb el canvi de nom, a una reivindicació històrica dels veïns. És evident que vivim temps de crisi i de diferències socials insuportables, però també vivim temps de canvi polític importantíssim. No és una època de canvis, és un canvi d'època. I la construcció de la República és present. Corregim un deute imperdonable de la ciutat amb els valors republicans, aquells que ens han inspirat tant de temps i que ens segueixen inspirant. L'equip d'Ada Colau ha escenificat avui la seva intenció d'eliminar els noms i la simbologia monàrquica de Barcelona. I ho ha fet al districte on més vots va obtenir, a Nou Barris. Allà, en unes setmanes, la plaça de Llucmajor passarà a dir-se Plaça de la República. Tot i que el canvi de nom divideix els veïns, avui s'ha organitzat una festa per reivindicar la memòria republicana. I, esclar, pels que ho van viure en primera persona, avui era un dia especialment emotiu. Són llàgrimes de celebració perquè avui pot dir en veu alta que és republicà. Anys enrere li hauria costat la vida. I no, allò no era humà. Avui no s'ha volgut perdre el nomenament de la plaça de la República, un acte que ha congregat banderes diferents, però totes amb la mateixa idea de llibertat. La idea de república no significava exactament el mateix per Miguel Hernández que per García Lorca, com Lluís Companys, com Rafael Campalans. Tota aquesta gent estava unida per un anhel comú. Hem guanyat la batalla ideològica, la qual cosa anuncia que la victòria política, la república, la tenim a la cantonada. En el context actual significa que hi ha tota una sèrie de valors que venien del republicanisme, que jo crec que han de marcar tant el camí dels encomuns, com el camí d'en Comú Podem, com el camí del futur d'aquest país. L'escultura que s'alça a la cruïlla de la nova plaça de la República es va col·locar aquí el 1990. Des de llavors, els veïns de Nou Barris han demanat el canvi de nomenclatura. I a veure si aconseguim que es faci un referèndum, alguna cosa que tothom pugui opinar. I després també com homenatge als familiars que he tingut, que els van matar. El canvi de nomenclatura també compta amb opositors. Preferiríem que seguís com és,
Llucmajor. Es un poco liar la troca, por decirlo de alguna manera un poco coloquial. Llucmajor no desapareixerà del nomenclàtor de Barcelona. Els fins ara jardins de la Segona República passaran a dir-se de Llucmajor i la parada de metro també mantindrà el nom. No deixem Barcelona, jornada festiva avui a Nou Barris. Els veïns celebren el canvi de nom de la plaça de Llucmajor, que en pocs dies serà oficialment la plaça de la República. El canvi s'ha volgut fer coincidir amb la celebració del 85è aniversari de la proclamació de la Segona República, el 14 d'abril de 1931. Una cercavila republicana, amb banderes i cançons, ha recorregut alguns dels carrers principals de Nou Barris fins a arribar a la plaça de Llucmajor. Aquest matí s'hi ha fet una festa popular per celebrar els 85 anys de la proclamació de la República, l'abril de 1931, i l'imminent canvi de nom de la plaça, que passarà a dir-se Plaça de la República. Un canvi reivindicat des de fa anys pels veïns de Nou Barris. Soy republicana porque nací en la República. La República, el que va representar i els seus valors, pensem que són uns valors de justícia social, de millora per la població i que en aquests moments són molt necessaris. Avui s'ha descobert un panell sobre la història de l'estàtua de la República que presideix la plaça i el medalló dedicat a Pi i Margall. L'escultura de la República i el medalló es van situar a Nou Barris després de passar els anys del franquisme oblidats en un magatzem. Fins al final de la Guerra Civil, l'escultura coronava l'obelisc dedicat a la República inaugurat el 1936 a la cruïlla de la Diagonal amb el Passeig de Gràcia. Ahir, aquest va ser l'escenari d'un altre dels actes lúdics i reivindicatius que es fan aquesta setmana a Barcelona amb el lema de Tenim República. L'Ajuntament ha proposat que la plaça, que actualment té el nom de Joan Carles I, recuperi el nom popular de Plaça dels Cinc d'Oros. La construcció de la República és present avui, cada dia. La república del bé comú que fem cada dia a partir dels valors republicans, de la llibertat, de la igualtat i de la fraternitat. I sobretot el repte de construir aquesta ciutat des de baix, amb els veïns i veïnes, com es va fer el 1931. Dos y tres. ¡Lista! De mi pueblo dijo el jornalero al amor. En la plaza de mi pueblo dijo el jornalero al amor.